Gracias. Presenté en vostè una esmena en una sèrie de mesures correctes que podrien ser més concretes, més extenses, però entenem que van en la direcció correcta de defensa de la sanitat pública i de qualitat. Nosaltres aprofitem l'espai de l'esmena per incloure algunes més que, òbviament, no són les úniques possibles. La llista de com millorar el sistema sanitari es podria dur per a tot un dia, no? El sistema sanitari espanyol, com bé sabem, a pesar dels intents gens dissimulats de desmantellar-lo, de privatitzar-lo, més o menys descaradament, continua sent un referent a nivell de tot el món, però pensem, òbviament, que cal continuar millorant-lo. Per això veiem indispensable derogar la llei 15.997, així com aquelles que han permès la privatització de serveis. Posar fi a totes les polítiques de privatització i externalització que s'han dut fins ara dels serveis sanitaris a tot l'estat espanyol, iniciant el camí per a recuperar i revertir aquells serveis privatitzats. Sent del Tractat Transatlàntic de Lliure Comerç, el TTIP, una amenaça clara contra el sistema sanitari públic que intenta convertir els serveis sanitaris en un negoci per a les grans corporacions sanitàries internacionals, entenem nosaltres que cal suspendre les negociacions sobre aquest tractat i altres acords similars com el TISA o el CETA. Sabem que els tractats com aquests, que busquen homogenitzar a la baixa els drets i deixar arrestats i desprotegits front als tribunals d'arbitratge privats, exposant-se a sancions si hom intenta interposar-se davant de la voracitat de certes empreses, la sanitat acaba sent una mercaderia. I vostès, el seu partit, diuen la boca xicoteta que la sanitat ha d'estar fora d'aquests tractats, del TTIP, del TISA i del CETA, però després els seus europarlamentaris en Europa, junt al Partit Popular, la gran coalició, voten a favor en bloc d'aquests tractats. Me pareix un poc contradictori, com a mínim, no? Vostès parlen del dret a una mort digna i nosaltres concretem en avançar un poc més i el primer que pas que pensem que calia incloure seria la despenalització de la pràctica i de la cooperació en l'eutanàsia per mitjà de la derogació de l'article 143.4 del Codi Penal. I estem parlant de supòsits de decisió lliure, voluntària, expressada de forma inequívoca segons els requeriments legals. Per això volem ja una llei de mort digna i atenció sanitària al final de la vida. Demanem també la derogació del Real Decret 16/2012 i l'extensió de l'assistència sanitària a totes les persones afectades pel mateix i la suspensió dels nous copagaments que introdueix. Un altre seria revitalitzar els serveis de planificació familiar i facilitar l'accés de les persones joves a aquest servei. Un llarg camí de mesures que, òbviament, com han dit abans, es duria tot el dia, però que vostès presenten mocions de bones intencions, però al mateix temps dificulten el posar en el govern a un president com Mariano Rajoy. Gràcies.